Doncs ara us explico la història perquè encara és més interessant. Els que veieu són l'Alfons Bayones i la Raquel Font, que venen de Barcelona, de Molins de Rei, em deien exactament, i l'Alfons és invident. Corren amb aquesta bicicleta de tàndem, fan cross-country, però m'estaven explicant ara que, a més, no amb aquesta bicicleta, però amb una altra bicicleta i un altre pilot, doncs també fan fins i tot descens, no, Alfons? Sí, fa 17 temporades que estem practicant descens des de l'any 2000 i aquí, per exemple, aquí a Vallnor, hem participat 3 vegades al circuit antic, al Cedric Gràcia, i en aquest mateix circuit de descens d'aquí del World Cup hem participat 2 vegades també amb el tàndem. Quines característiques té el tàndem que el fan especial? Per al que no sàpiga com funcioneu, qui porta la veu cantant, com feu servir el tàndem? Doncs la principal diferència entre un tàndem i una bicicleta és l'espai entre els dos cockpits, entre la tija del seient de darrere i la del davant. Tot aquest espai és l'espai de més que té respecte a una bicicleta normal i corrent. Si miréssim el triangle de davant, les mides serien les mateixes d'una bici i el triangle de darrere també serien les mateixes. La part extra és aquesta. De manera que aquests 70 centímetres de més són 70 centímetres que t'has d'obrir més per agafar els revolts o són 70 centímetres que has de tindre'ls en compte a l'hora de baixar els glaons o de superar desnivells, de passar per obstacles. Aleshores és important que el que pilota que vagi avisant, sobretot en un cas com el meu, que sóc invident, del que tenim davant, perquè jo no sé si davant em ve una pujada, em ve una baixada, un revolt o unes arrels. I en funció del que vingui s'ha de fer canvis de pesos, arrepenjar un costat o l'altre, uns peus, i t'has d'anar col·locant, has d'anar facilitant-li la feina al de davant, que ja prou se li acumula. Sí, que podríem dir, Raquel, que ell és una mica el motor d'aquest tàndem, podríem dir, i tu la pilot. En aquest cas és el motor del tàndem. A veure, jo pedalo, jo controlo, diguéssim, tot el que seria el manillar, un volant, com si fos un cotxe, però amb un extra, o sigui, al fons seria el cavallatge en el meu cas. Clar, jo porto molt poquet portant el tàndem, però bueno, cada dia anem fent més, cada dia li dono jo més canya, però clar, a les pujades es nota molt, és un pes extra, i clar, 4 cames donen més que 2, i amb un pla, per exemple, s'atira bastant i adelantes bastantes bicicletes, perquè clar, són 4 cames donant forces i això es nota molt. És molt divertit veure que en una pujada costa, perquè clar, el pes fa que els altres vagin adelantant, però en baixada o en pla es dones canya, els adelantes. Això és la part graciosa i la millor part. I aquí és sorprenent quan veuen que la que va davant és una dona, que no és gaire habitual. Aquesta part també crida molt l'atenció normalment. Doncs ja ho senten, es pot gaudir també del cross-country, igual que ho estan fent avui les millors del món, doncs amb un tàndem i fins i tot sent invident, que no és cap problema per a practicar aquest esport de la bicicleta.